Doncs estava passejant casualment per aquí a prop, movent lliurement el meu cos per aquest aire tan net. I no he pogut evitar escoltar-vos. Crec que us puc ajudar. Ajudar, tu, Dionís, Jo mateix, Déu del vi del teatre, a la seva disposició. Dionís, Déu del vi del teatre, no crec que ens puguis ajudar amb això, Compondre una cançó implica un esforç intel·lectual per sobre de les teves capacitats. Per què es mou així? És que no ho entenc.